cansarem d'assegurar que tan important és el resultat final de les coses com el camí que hi mena. Avui coneixerem el cor que batega darrere les fotografies que recullen Olot en confinament i començarem una petita sèrie de píndoles setmanals per saber més sobre Lluèrnia. Dues bones experiències vistes des de darrere les càmeres. Benvinguts al Mac Express. Tres fotògrafs, tres mirades, de vegades ben diferents, de vegades coincidents. En tot cas, dos punts en comú, Olot i els seus dies de confinament. La resta, l'ésser humà que viu darrere l'objectiu de la càmera. I el resultat, una exposició de 15 fotografies que es poden veure a Can Trinxeria. Avui volem conèixer els reptes, les dificultats, l'experiència de viure una situació sense precedents a la nostra ciutat, la pandèmia i el confinament. I volem conèixer l'opinió personal de tres professionals de la fotografia. Som-hi! El respecte és fonamental a l'hora de treballar i sobretot els que treballem amb la imatge. I aquells dies aquí a l'hospital doncs, ho havies de tenir especialment en compte, no? Per diverses coses. Primer perquè hi havia pacients que estaven en una situació de vulnerabilitat doncs, molt extrema, estaven patint una situació de malestar i especialment d'incertesa, no? Perquè aquells dies ningú sabia més o menys a què ens estàvem enfrontant amb això del Covid, no? I per tant havies de fotografiar pacients sense fotografiar-los la cara i poder explicar situacions personals sense posar cara i nom a qui estava patint, lògicament, per mantenir aquest dret a la intimitat i aquest respecte del pacient, no? I alhora estaves en una situació límit per tot el personal sanitari, gent que estava treballant per sobre les seves possibilitats i venies tu amb la càmera a documentar aquesta situació i havies de tenir un respecte suficient com per no fer nosa. Malgrat, és importantíssim i no s'ha donat a tot arreu la possibilitat que es documentin, no? aquests moments, perquè ja ens n'estem adonant, però d'aquí un temps ens n'adonarem una mica més, doncs que ha estat un moment històric. I personalment, era la primera vegada que treballava en una situació greu o molt greu a la meva ciutat. I això ho va fer diferent perquè quan vaig entrar aquí a l'hospital, doncs, era molt conscient que d'entrada ja coneixeria gent de personal sanitari que estava aquí esgotat, que estava aquí per sobre les seves possibilitats i per tant veure els teus patir, encara que sigui en la situació laboral, però que realment estaven patint perquè estaven treballant i fent, donant tot i més del que tenien, doncs no era una situació còmoda. Malgrat això, a l'hospital no puc dir més que bones paraules perquè se'm van obrir les portes, se'm va acompanyar. Vaig trobar-me una gent superpreparada i que em van preparar a mi pel que representava fer la feina aquí, no? Bé, quan ens van confinar, de seguida vaig pensar, això s'ha de documentar. És veritat que la ciutat d'Olot, com qualsevol altra ciutat, com qualsevol poble del món, en aquest cas, viurà una situació igual, similar, carrers buits, ningú enlloc, cues per entrar al supermercat, cues per adquirir productes a la farmàcia, la plaça Mercat, el mercat d'Olot, tot això com ho pots documentar? Ho has de fer-ho, perquè tot i que és una situació inversemblant que no ha passat mai a la ciutat, d'alguna manera ha de quedar reflectida, no? Llavors em vaig pensar que per la meva situació era interessant o podia en aquells moments doncs, fotografiar un lloc conegut per mi, que ja havia fet un reportatge anterior, com la plaça Mercat i el mercat d'Olot. Sabia que a l'hospital ja hi havia anat en Martí Albesa i no sabia en aquells moments que en Ramon, per la seva banda, també estava fotografiant altres aspectes de la ciutat. No? Jo em vaig centrar en dos llocs coneguts per mi, com eren la plaça Mercat i el mercat d'Olot. Em va sobtar molt veure la ciutat en aquest estat. Ningú enlloc, poca gent, distàncies de seguretat, molts de guants, molts de gel hidroalcohòlic. Era interessant intentar copsar tota aquesta quietud, aquest espai buit, no? I en un lloc on sovint, o molts, com hem vist ara, doncs, està ple de gent,
com és la plaça Mercat i el Mercat d'Olot, el dilluns, aquest dilluns mateix, vaig passar pel mercat i estava ple de gent, amb mascareta, això sí, però en aquells moments al mercat hi havia poques parades, hi havia poca gent, a la plaça Mercat no funcionaven totes les botigues, i era una reflexió interessant, no? Poder copsar, doncs, aquest estat de buidor, no? de tristesa, no? i de una mica de, no ho sé, de solitud, no? Fins i tot. Jo també darrere la càmera no me'n sabia venir, no? Ostres, estic veient poca gent. Tothom veu què estic fent, no? Com d'altres vegades he fotografiat a llocs amb molta gent que passen de tu, ningú et veu, i si et veuen, doncs fan veure que, bueno, és un mes de l'escena. En aquest cas no, era apropar-te a la gent, deixant una distància, però ser conscient que el que tu estàs fotografiant i el que et veu, no? Doncs estem establint una mirada, no? I aquesta mirada per mi era interessant copsar-la, no? en tota la seva dimensió, no? Tant al mercat com a la plaça Mercat, no? Llavors, per sort, hem pogut embastar una exposició, no? Entre els tres fotògrafs, en Martí, jo i en Ramon, no? Que deixem clar que en aquesta circumstància, en aquest confinament, doncs, si bé hi havia llocs molt quiets, sense gent, no? Per altra banda, en el mateix moment hi havia llocs on s'estava desenvolupant una tasca sense parar, no? L'hospital, no podien deixar d'atendre gent. Hi havia gent doncs, que estava al llit, que estava en urgències, que s'estava morint en algun sentit, no? I per altra banda, la gent a casa seva, doncs, confinada, i poca gent al mercat a comprar quatre coses bàsiques per tornar a casa confinats, no? Sembla que queda molt bé, no? O es veu perfectament en aquesta exposició, no? Com dia rere dia, no? Passen moltes coses i no passa res, no? Per mi això ha estat el leitmotiv de poder ensenyar tot això en una exposició petita, però només des del confinament, no? Més tard, a les primeres fases, primera, segona, tercera fase, que la cosa es va obrint, també ho hem fotografiat, però ens semblava, doncs, que aquest primer mes o mes i mig o gairebé dos mesos de confinament absolut, doncs, era bo ensenyar i poder veure, doncs, com Olot ha patit el mateix que qualsevol altra ciutat del món. Dificultats en si no he tingut per fer les fotos, però principalment jo tenia por per el tema de la policia, ja que com que estava en el confinament total, doncs tenia por de que m'haguessin de parar per demanar alguna mena de documentació o altres coses. Però vaja, això, dificultats no n'hi han hagut d'haver. Però tot i així m'ha afectat més de cares a la meva vessant, a la meva vessant personal, ja que quan anava a fer fotos més a les hores de trànsit, o sigui, a les hores que hi ha més gent pels carrers, doncs no hi havia absolutament ningú, i això em va tocar bastant. Com heu pogut veure també en l'exposició, la meva part és més del tema dels carrers buits de la ciutat, per tant, no em centro tant com en Martí i en Quim, que ho fan del mercat i de l'hospital, i per tant jo miro una vessant més dramàtica de la ciutat i de com va quedar amb aquest confinament. Fa uns dies us vam explicar que l'edició 2020 de Lluvèrnia seria especial. En comptes de les 6 hores habituals de cada edició, durarà 43 dies. Per tant, hi haurà moltes coses a explicar i aquí al MAC us mantindrem al corrent. Comencem avui coneixent com s'ha preparat el vídeo promocional, que podreu veure al final del programa, i ho farem amb dos dels seus artífecs, la Tona Calm, que és qui l'ha editat, i en Joan Bramon, que hi ha posat la música. La gent de Lluvèrnia cada any intenta fer una mica un vídeo per anunciar el festival. Em van demanar si els podia ajudar, ja ho havia fet l'any passat, i la idea era gravar a diferents llocs de la ciutat d'Olot i sobretot que hi sortís el tema de la llum i un fanalet amb el qual diferents parelles podien ballar. Per fer el vídeo ho vam fer en diferents dies,
podem parlar d'unes dues setmanes. Vam intentar gravar quan queia el sol, que això sempre costa una mica perquè si has de repetir alguna presa el sol ja ha canviat. I llavors es van fer diferents localitzacions amb els personatges que són ells, tota la gent que tira endavant aquest festival. I la idea d'aquest vídeo doncs, és mostrar tota la gent que hi ha al darrere, que és molta i que ho fa d'una forma totalment altruista i desinteressada. I bé, i en part és una manera de passar-nos-ho bé també, no? Perquè la veritat és que va ser divertit gravar-ho. I bé, ens les vam enginyar com vam poder amb tots els problemes que van anar sortint, perquè és tot fet d'una manera molt poc, bueno, d'una manera amateur, no? Només per donar a conèixer aquest Ball del Fanalet. I llavors ja entres a fer el procés d'edició, que vam poder comptar amb la música Un llum encès d'en Joan Bramon. Hola, sóc en Joan Bramon, l'home del principi, i el compositor del balset Un llum encès, que surt en el vídeo del Lluerni d'aquest any. Espero que no s'apagui. La cançó que he fet, que vaig escriure i que vaig gravar, es titula Un llum encès, i quan els del Lluerni em van demanar de fer-los alguna cosa, com que jo ja els havia fet la banda sonora oficial de que la vaig fer fa 3 anys i que ha anat acompanyant vídeos del Lluerni, però era un tema instrumental que els havia fet. Llavors aquest any, quan me van demanar, vaig dir, ostres, podríem fer, ja que aquest any és una mica especial, amb tot això del Covid i que segurament haurem de fer un Lluernia diferent, doncs a mi em venia de gust i els hi vaig proposar amb ells també, en lloc de fer un tema, fer una cançó, o sigui, amb lletra. I així amb la lletra podia parlar una mica, encara que fos metafòricament, del que significa la Lluernia, del que significa la llum i del que significa la llum en aquests moments també. El tema és original, el vaig fer especialment per l'ocasió i vaig intentar que de refiló parlés una mica també dels balcons, que és una cosa que ens hi hem vist abocats aquest 2020, i també del fet de veure'ns entre balcons, sobretot. I espero que us hagi agradat molt la música em va sortir així, i la veritat és que és un tema que l'he fet bastant ràpid perquè el tenia clar, i no sé, espero que us hagi agradat molt i que acompanyi molt bé tot el que anem fent del Lluerni aquest any. I a part d'això, volia agrair a la gent del Lluerni que confies en mi una altra vegada per fer-los música, perquè m'agrada molt acompanyar la llum amb música. Hola, benvinguts de nou a una altra edició de La Butaca. Avui comencem el programa de Sant Sebastià. El festival està a punt d'acabar i properament us explicarem amb més detall el que ha estat el festival. Però avui es farà un petit avançament de lo més destacat que hem vist fins avui. La primera pel·lícula que parlarem serà l'última de François Ozon, Estiu del 85. Recupera una miqueta aquesta pel·lícula, els seus temes, una miqueta el transvestisme en algun moment, aquesta intriga, aquest amagar el que és les històries a partir d'explicar en el mateix moment dos punts diferents del temps. François Ozon aquí explica el que és la trobada de dos adolescents, potser un adolescent perquè té 18 anys, i a partir d'aquí com es desenvolupa una història que tampoc vull desvelar perquè treu bastanta gràcia el que és la pel·lícula. No és una pel·lícula potser rodona, però és molt millor que la seva anterior pel·lícula, El amante doble. Si recordeu, és una pel·lícula que amb bones intencions però no va acabar de funcionar. Aquesta és molt millor i bastant, bastant més recomanable. També parlarem d'un altre, que és Croc of Gold, de Julian Temple. Aquesta pel·lícula ha tingut molt bona acollida perquè és un documental, és un recopilatori, per certa part documental i en part recreació artística, d'un dels personatges de la música pop i punk i folklòrica més importants que ha tingut a el que és Irlanda. Parlo de el que és el líder dels The Pogues, Sean McGowan.
si recordeu, és un personatge que tenia molt particular i que tocava molt bé, molta passió. Ens fa un retrat d'aquest personatge, ell hi parla, passat els anys, passat tota una vida bastant, bastant intensa, per dir-ho suaument, i en participació, de fet, ha vingut en Johnny Depp a presentar la pel·lícula en una sessió molt, molt esperada, i realment està molt bé, i si t'agrada una miqueta el personatge, i és un documental que encara que sigui anglosaxó, és del Regne Unit, no juga amb els documentals musicals que solem estar acostumats a veure, com parlen de música, com parlen de figures, que sempre acaben parlant una miqueta de redescobrir una cosa que ja sabem. No, aquest documental no té aquest to, sinó que és bastant més agradable. Una de les pel·lícules que potser destacaria així una miqueta abans d'entrar és la 16 primaveres, la pel·lícula debut de la que és la filla de Vincent Lindon. Vincent Lindon és un actor molt carismàtic a França, i la seva filla, que té 20 anys, ha fet la seva primera pel·lícula, i és una pel·lícula que sorprèn, perquè no es nota massa el que és la joventut. És una pel·lícula d'un personatge adolescent de 16 anys que comença a descobrir coses, que tampoc es comença a enamorar d'un home de 36 anys. Bàsicament, aquest és el tema, però està molt ben tractat per les dues parts, per com porta, com explica la història i el desenvolupament, que potser és el que sorprèn més. No. Una de les pel·lícules que hi ha dins la secció oficial que potser passarà més desapercebuda i que és bastant destacable, almenys per el que jo considero, és una pel·lícula lituana que es ve a titular Sutemos, el títol en lituà és molt complicat, però en l'escuridà. Ens està parlant del 1948, quan s'ha acabat la guerra, i el que és la part de lituana està ocupada pels soviètics, pels russos, i estan doncs tornant a ocupar el territori que havien perdent, documentes, havien perdut, i estan ocupant i trient tot el que és les guerrilles lituanes que suposen aquesta ocupació. És una pel·lícula dura, aspra, però és molt ben portada. És una d'aquestes pel·lícules que val la pena, si es pot, a veure, sapiguent el que es va veure, perquè no és una pel·lícula de diumenge a la tarda. Però és una pel·lícula molt ben feta, que els personatges són absolutament ben retratats, ben portats, i que et dona una gran dimensió de lo que és el moment. Les trampes no cauen amb el que es podria entreveure sobre una noia, però no hi ha de cap mena ni cap motiu de romans ni de relació. I en aquest sentit, és una pel·lícula molt, molt interessant. Una pel·lícula documental espanyol, producció a diversos països, At Courthouse, a 3H, és una sala penal dels Estats Units. És un documental que parla d'una sala penal que tracta temes de custòdia de fills amb problemes. És un documental que agafa les persones que van allà en diversos casos, no és els que veiem a la televisió, i està molt ben portat, molt ben realitzat, amb tres parts: les vistes prèvies, el que és el judici. És aquest tipus de documental que són seriosos, que són profuns i que t'aporten molt de lo que és la condició humana. I fins aquí el programa d'avui. Us espero la setmana que ve a la butaca normal, al plató, com sempre. Fins aviat. Us agrada la cultura més que mai? Doncs podeu guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb espai inclòs al Segarra Hotel de la Costa Brava si responeu a la pregunta: quants fotògrafs participen a l'exposició que es pot veure a Can Trinxeria? Repeteixo, quants fotògrafs participen a l'exposició que es pot veure a Can Trinxeria? Envieu les vostres respostes a mag@olot.tv. Sort!
Ara sí, tanquem el programa d'avui amb el vídeo de Lluèrnia 2020. Gaudiu-ne, balleu i bon cap de setmana. No us pareu, eh?